Ostres, has vist aquesta notícia? Saps que des d'unes 185.000 persones que viuen aproximadament a les Terres de l'Ebre, unes 16.000 tenen algun tipus de diversitat? Ostres, no, no ho sabia. Pues sí. És fort, això, eh? Lo més fort és que al Delta de l'Ebre no hi ha res que cobrisqui les necessitats d'estos infants. En sèrio? Te poses trist. Pues saps què? El meu equip i jo hem creat un projecte per abordar les necessitats d'estos infants de 0 a 6 anys. Pues ho veig molt interessant, la veritat. Perquè aquestes persones també necessiten ser ateses, no? Com tothom, per igual. Sí. I per què creus que no s'ha creat abans? Perquè ara s'està apostant molt per la inclusió. La inclusió a centres ordinaris. Què passa? Que en les ràtios que hi ha, és impossible abordar les necessitats de cada infant de forma individualitzada. El que nosaltres tenim pensat és abordar les necessitats d'estos infants de forma individual i en grups reduïts perquè de 0 a 6 anys tinguin totes aquestes necessitats cobertes i les seues famílies, clar, que tinguin aquest espai de descans i de tranquil·litat. Jo sóc Gina, el meu equip són Fàtima, Imma i Liliana i nosaltres hem creat Diversi Kids. Molt bé, però si vols tens tota la informació aquí o a l'Instagram. Perfecte, moltes gràcies.